desapareix el tòtem publicitari del barri Parc Riuclar. Això ha estat degut a una demanda dels veïns d'aquesta zona de Tarragona, situada al costat de la carretera T11. Els veïns i l'Ajuntament de Tarragona porten reivindicant l'extracció del tòtem a l'empresa propietària des de fa més de 2 anys. Els mateixos veïns havien arribat a fer talls a la carretera T11 i l'Ajuntament va tapar la pancarta publicitària que coronava la gran estructura de 17 metres d'alt. Finalment, entre ahir i avui, una grua de grans dimensions i 3 operaris han fet desaparèixer aquest polèmic element publicitari.